Jasmine. I Jambo. Fa, re, si, fa. Si, do, re, mi, fa, sol, la, fa. Do, re, mi, fa, sol, la, fa. Fa, re, si, fa. Si, do, re, mi, fa, sol, la, fa. Do, re, mi, fa, sol, la, si, sol. Re, mi, fa, sol, la, si, re, do, si, la, sol, fa, mi, re, re. Re. Els instruments invisibles. Jambo! El Dudu! Ha anat de la corda d'un ukulele que no t'estampis en terra. Meu, quina sort, Jambo. Et transformes en qualsevol cosa. Treus instruments del barret. Ai, m'agradaria tant tenir poders com els teus. Bé, tampoc no és cap gran cosa. Potser si m'hi esforço... Sí, sí, ja ho tenc. Llàstima, han estat a punt de transformar-te en cafetera. Volia transformar-me en un estel. Un estel com aquesta miloca. No hi ha dret. Com t'ho fas? No ho sé, Jasmine. No te puc donar cap consell. Els poders se tenen o no se tenen. I pintura és que tu no en tens. Doncs quin rotllo. Oh, un moment. Ho veurem. Tu. Jasmine, què fas? Carrego... una caixa... d'instruments. De què estàs perdent pista? Perquè no veus la caixa enlloc. Jambo, oi que deies que potser no tinc poders? Doncs sí que en tinc. Sé tocar instruments invisibles! En els meus anys he vist moltes de coses, però d'instruments invisibles no n'he vist cap mai. Precisament perquè són invisibles, Jambo. Vine, que t'ho ensenyo. Corxeres! Oh. Bravo! Espera, que això no és tot. Bravissimo! No sé tocar instruments invisibles. No existeix.
raó. No tinc cap poder, ni entendré mai. T'equivoques. Tens un poder el més important de tots. Ah, sí? Clar que sí. No tocaves els instruments, però tu toques. I jo també. Saps per què? Perquè el poder més gran que tenim és la imaginació. Les formes de l'aire són infinites. El contorn s'adapta al moviment que imites i et convida a viure i veure el que voldries. Dóna forma a la fantasia, abraçant la moda, l'anla, esculpint. La Jasmine ja ha domat l'aparell. Ah! Trombons!